gust de qualque cosa. Jo no noto res. Sí, té gust de qualque cosa de puresa. Aigua. Què vols dir que és bona? Les aigües, res menys és un tassó d'aigua. És el que es dic. Les aigües pura i per això pot ser té gust. Ah, si ho has notat? No, no ho he notat. No té gust de res. I potser és aquest gust de res el que tu has notat. Així no ho has notat. No, no ho he notat, em sap greu. Beu-te-la. No la vols? No, beu-te-la. Què passa? La cara que feies. Quina cara? Quan has arribat. La cara que feies quan has arribat, amb aquell al·lot en braços. Ai, que feia. Somreis. Per què? No ho sé, això és el que jo no sé. Eres allà amb aquell al·lot en braços i somreis i he pensat, mira, ha perdut el seu famós sentit de l'humor, finalment ha perdut el seu famós sentit de Sí, l'humor. però de fet t'has equivocat. De fet, Sí, de fet el meu famós sentit de l'humor es manté intacte. De fet, el teu famós sentit de l'humor... Perquè crec que m'hauries de dir, crec que si notes que he fet qualque cosa malament, crec que m'hauries de dir, no? No, què has fet? Gràcies, molt bé. No, Gràcies, malament. fantàstic. El que has fet és el que qualsevol altra persona hauria fet. No es pot deixar tirar de la gent, no? No? No es crec que pot, pugui. no? Això no és la ciutat. Ja ho sé, Això no és la ciutat, no es pot. ja ho sé. I ella? Ella no duia cap bossa. Què? Un bolso, una bossa de mà, ella no duia cap tipus de... Bolsa. Sí, un bolso, no poses aquesta cara. Per què han dit bolsa? Per què dic bolso? Sí, perquè l'ha dit no ho dius mai. Per què no dic mai? Bolsa. Ai, és igual, no m'has entès. Clar que t'he entès. En duia. Si duia una bossa. La duia. Jo no n'estic. No n'estàs segur. No. No va No. mirar. No, ho has una mirat. bossa no, per què? Ah, per què? Sí. Home, perquè si hi hagués hagut una Sí, ho bossa, sé. hauríem pogut mirar dins Sí, la és que bossa. s'estava fent fosc. Hauríem pogut mirar dins la bossa i això... Ja t'ho he dit, s'estava fent fosc. El més urgent era treure-la d'aquella carretera i assegurar-me que estava fora de perill. La bossa... Sí, la bossa hauria simplificat les coses, però la bossa no era com em pots imaginar el primer en què pensar. La bossa. Que... Per tant, sí que hi havia una bossa. Mira, no sé si hi havia una bossa. Si hi havia una bossa hauries de tornar a cercar la Vols que bossa. torni a cercar-la molt bé? Vols que torni a cercar-la? Tornaré i la cercaré. No vull que tornis a cercar-la. Vull que em facis una besada. Ja t'he fet una besada. Ai, i una altra. Jo te'n vull fer una altra, va. Per què? Ja no m'estimes? Què? No posis aquesta cara. T'he demanat si ja no m'estimes. No et vull fer una besada, no em sent net. Jo et veig anar. Bé, doncs jo no m'hi sent. Mira, dutxa't. Dutxa't i quan estiguis net tornes i em fas una besada. Despertaré el nen. No crec que els despertis. Ja em fet bona. Molta. Els he duit a Can Sofi. Els he deixat tot el capvespre amb ella i he tingut tot el capvespre lliure per mi. Na Sofia és molt amable. Supos que li ha donat qualque cosa. Sempre li dono qualque cosa. Li dono massa, de fet, com si fos pobra. És pobre. Na Sofi? No ho sabia que fos Sí, ho sap pobra. tothom que és pobre. Diu que quan ha tornat a casa n'ha trobat un altre pot. I així ara ja en ten dos, Morris. Que dic que ara ja en ten dos. Digue-li que se'n vagi. Sí. Digue-li que mos deixi tots sols. Digue-li que se'n Déu-n'hi-do, vagi. n'has trobat el pot, Morris. Sí. Ei, mira, que et sembla si telefona en un altre moment? No, és que ara... Sí? I exactament quan ha passat això? Sí. Ei, Morris, un moment, perquè el cas és que, primera, jo tenia intenció de fer la visita. Segona, independentment de les visites, aquell home feia molt de temps que estava a punt de morir. Sí, era un home vell i malalt, tu has estat allà, has vist com respirava, coneixes el seu historial. Sí, i no oblidis, Morris, que aquell home era un cabró. Difícil, era un malparit i ho saps.
Sí, ja sé per on vas, t'entenc perfectament. Sí, ja sé que això no està bé, però això no vol dir que estigui malament, no? Perquè aquestes coses, Morris, això són coses que de vegades passen. Sí que tenia intenció de fer la visita estava programada. Demana-li per aquesta lota. La visita estava programada, sí que tenia intenció de fer-la. Què? Demana-li per ella. Un moment, Morris, què? Digue-li que es troba malament. No es troba malament, està dormint, d'acord? Morris. Ah, no ha passat res, només ha estat un petit accident domèstic, hem hagut de... I per què prenen els gèsics? Només I ha per estat què un tu petit... xeringues? Per favor! Morris, sí. No, sí, t'escolto. No em sento acusat. Sí, ja sé que has de verificar els fets, cosa que ja estàs fent, el fets rellevant, sí. Però mira, només és qüestió de presentar un... No, home, no, clar que no vull que diguis cap mentida. No, ningú n'ha de dir cap mentida, això no està bé. Però... Sí, mira, només és qüestió de posar els fets en qualque tipus d'ordre, un ordre inintel·ligible, si m'entens, no? Sí. D'acord, sí, molt bé. Molt bé, tornem a parlar demà. Sí, va, bona nit, adéu. Què ha passat? Res, no passava res. I tu, on has trobat això? Això? Sí, això, on ho has trobat? Dins el cotxe, davall el seient. Tenia la impressió que l'havies agafat i sí, evidentment, era allà. Ja, Sí, has cercat la bossa. sí, he cercat la bossa. Sí, he cercat la bossa i no només he cercat la bossa, sinó que també he trobat la bossa. I aquí hi ha la bossa. I de cop i volta em sent perduda, em sent que no sé qui ets, no sé què vols. Pensava que ho havies deixat. I si ho havies deixat, per què hi ha xeringues dins la seva bossa? Són seves, són teves. Te les ha pagat, com te les ha pagat? Dius ella, tu tens la més mínima idea. Només ha pujat al cotxe. Ja. Ha pujat al cotxe, res més. I per què ho ha fet? Per què? Per què ha pujat al cotxe? Per veure una pedra. Ha pujat al cotxe per veure una pedra. Sí. Però quin tipus de pedra? No sé quina pedra. I ara fes el favor de tornar a posar les seves coses dins la bossa, no remenin les seves coses. Ella està dormint, deixa-la dormir, demà de matí es despertarà i se n'anirà, d'acord? I això és el que ha passat. Però què? Això és exactament el que ha passat! Pensava que ho havies deixat. Em pensava que era per això que havíem vengut fins aquí. I ara fes el favor de tornar a posar les seves coses dins la bossa. Sap, Morris? Clar que no. Treu-la d'aquí. Com vols que la tregui d'aquí? Tu, la Can Morris. Sí, home, clar, Can Morris. Bona nit, Morris. He trobat aquesta lota inconscient al caminar després de fotre's un xute al meu Peugeot i em caldria una segona opinió. Bona feina, tio. No a la biblioteca i després sentir un bon malta de 12 anys mentre estan discutint l'imminent cessament de la teva carrera i la teva futura existència plena de culpa i de misèria. Però quin caminat? Què vol dir que ella ha pujat al cotxe? Can Morris, fantàstic. Què vol dir? Per això ha vengut en Morris? Morris! Sí, per això ha demanat on Mira, era. escolta'm, deixa'm que t'ho expliqui, d'acord? Quin caminat? T'ho estic intentant explicar. Mira, no sé quin caminat. Un camí normal i corrent com qualsevol se l'imaginaria. Era el mapa, ell ha pujat, ha estat idea seva. Sí, i no vull que em culpeu de res, ni tu ni en Morris. Sí, he anul·lat les visites, però les visites no tenen cap importància. Jo conec aquesta gent. Agafen el telèfon, doctor, em passa això, doctor, em passa això altre, i jo els dono una recepta que en el fons ell mateix els podrien haver adquirit a qualsevol puta farmàcia. Molestis al pit, clar que tenia molestis al pit. Aquella home tenia 80 anys, no tinc cap puta diferència. Quina diferència? Quina diferència? Em portes aquesta persona aquí, on hi ha els teus fills que dormen
És d'acord. això, no? Fent desaparèixer la seva mostra. Quina és l'actitud que sí que ens du enlloc? Tampar-les? Dur-les per un caminat? Pujar-les al cotxe? No, perdona, ningú no ha atemptat i ningú no es tracta d'això, d'acord? I escolta. De què es tracta? Espera impacient els teus aclariments. Morris! No, és que estaven distrets. Sí. No, cap problema, no. Sí, d'acord. No puc demanar-te que hi vagis tu, no? No, tranquil. Ja hi vaig jo, sí. Sí, donen les seves dades, un moment. Sí. D'acord. Digue'ls que seré allà d'aquí que 20 minuts. Bé, d'acord, 15 minuts. Digue'ls que intentaré ser allà d'aquí un quart d'hora. Sí, me'n fa cara.